Anna Martino, sen gairebé arribat sense del metge. Vau sonar la campaneta. Passo. Fai-me fiera graso. De passet. Demora aquí un moment, cor meu. Torni sul pic. Adiciat, mademoiselle. Ah ben, rendet but să mi metge. Adicias, senye malou. No medje vous espère din bubureu. Adiciat, sin malou. Adiciat, sin metge. Sezets bus. Digas-me, de que vos arriba? Contați-me tot acolo. Escutați, ma femno, com ja sabeu que es plama l'auto, oh, segur. Ara fa pas mai la diferència entre el son i el nuet. Malastrosament és un efecte de la malaltia d'Alzheimer. Mas eu vos digi, ne podi pas mai. Sui completament en equilibri. Oh, compreni. Sui aquí per vos escutar e vos ajudar. Dins una relació entre un professional de sanitat i un pacient cal bastir de lligams estretges. Aquells lligams seran la fundació d'una relació sòlida i eficaç. La comunicació és ja un soin, una cura en si. Bastir, al sens propre, vol dir maçonar, construire un hostal, un edifici. Pot també significar anisar quand faisant referència als ocells. Al sens figuratiu vol dir fundar, establir quelcom d'abstrat com per exemple una teoria, una relació, quelcom que és pas palpable.